Tal com us explicàvem en el, el sumari, avui tenim amb nosaltres a Marc Vinimelis, que és una de les organitzadores d'aquest primer cicle d'habitatge sobre l'habitatge a Cardedeu. Bona nit, Marc. Hola, bona nit. Què tal? Uh, primer de tot, uh, sí? explica'ns una miqueta en què consisteix aquest cicle sobre l'habitatge. Eh, doncs, nosaltres volem posar sobre la taula la qüestió de l'habitatge des de diferents punts de vista i tractant diferents qüestions relacionades amb l'habitatge, com ara poden ser eh, temes específics com la, els problemes per accedir a l'habitatge en què es troba el jovent o després altres qüestions que poden ser més transversals no? com la qüestió de la pobresa energètica, de la eh, dificultat per pagar els, els, les despeses d'un habitatge, fins i tot casos més extrems d'emergència social com són els desnonaments. També volem treballar eh, temes que ens afecten a tots, no? perquè l'habitatge no només són les quatre parets dintre les que vivim, sinó que també eh, totes les despeses energètiques que, derivades de l'habitatge no? les hem de pagar i eh, volem tractar totes aquestes qüestions. Val. Expliquem-nos una miqueta. Uh, qui l'heu organitzat? Com l'heu impulsat? Uh, sí? I per què? No? Sobre, sobretot en aquest moment, no? que sembla com una mica d'impàs. Veníem d'una crisi, sembla que queda la situació una miqueta... Sobretot en qüestió de desonaments, no sé si fins a quin punt té l'impacte que tenia el 2008 i com és que decidiu impulsar aquest cicle? No? Sí, doncs eh, el cicle, la veritat és que una de les coses més interessants que té és que és fruit de la col·laboració d'una sèrie d'organitzacions diferents perquè participen eh, Arran, Endavant, el Casino Popular de Cardedeu, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i nosaltres que som la, la Cooperativa d'Habitatge de Cardedeu, però també col·labora l'Ajuntament i altres espais com són el Tarambana, les Biosfera le, i les Barja Verdi i hi ha molta gent implicada aquí. I nosaltres hem volgut recollir ara aquest tema perquè eh, sí que és cert que la qüestió dels desnonaments amb l'aprovació de la nova legislació i els canvis polítics que han hagut darrerament estan en una millor situació, però pensem que continuen havent moltes coses no?, relacionades amb l'habitatge que continuen generant problemes i que caldria solventar-les. D'altra banda, per exemple, aquí a, a Cardedeu, a l'últim cens, que és del 2011, es va comptabilitzar que n'hi havia 752 habitatges buits i nosaltres pensem que per a una població com ara a Cardedeu és molt. No? També pensem que des del 2011 a ara, eh, degut a la crisi, aquests habitatges buits s'han incrementat i llavors això és una cosa que ens ha de fer pensar que no tot està resolt en relació a l'habitatge. Uh, hi havia una qüestió, no?, que és que entre els organitzadors sí. hi ha la cooperativa d'habitatge, que sí. és un projecte nou, no?, que s'està perfilant, de sí. la formes part. Una miqueta, quin, en què consisteix aquest projecte i què preteneu fer? Sí, doncs la veritat és que voldria present, voldríem presentar aquest projecte, donar-li el seu temps i fer-ho tal com ho hem pensat, perquè pensem, és un projecte en el que portem treballant un grup de gent uns quants mesos i el volem presentar amb condicions i Vos de fet tenim una xerrada dintre del cicle en el que es farà la presentació d'aquest projecte i fet, us convido molt a venir perquè de fet és una xerrada molt interessant en el que hi ha dues parts, en una primera part hi participaran les diverses entitats que formen part de la taula d'habitatge de Cardedeu, serà el dissabte 19 de març, i aquestes entitats són l'Ajuntament, en concret vindrà Benet Fuster, regidor d'habitatge, la Laia Muñoz, que és la regidora d'Acció Social, i també hi haurà una representant de la plataforma d'afectats per la hipoteca, i en una segona part presentarem el projecte de la cooperativa d'habitatge, en el que, bueno, simplement us adelanto que volem treballar la qüestió dels lloguers i de donar-li sortida a tota aquesta quantitat d'habitatges que estan buits i pensem que el que anem a plantejar és una alternativa més que volem que sigui útil per, per la gent, no? per accedir als habitatges però també per als propietaris no? que tenen eh, habitatges buits i que en alguns casos els pot ser problemàtic no? perquè no tenen eh, les opcions per, per treure'ls a lloguer Sí, estaríem en certa manera, parlant d'una mica d'una borsa d'habitatge de lloguer social o algo que sigui perfilés sí. en aquest sentit, no? Sí, en aquest sentit el que passa és que ho volem explicar en detall perquè hem generat tota una estructura, eh, en tota una sèrie d'organitzacions que hi col·laboraran i llavors... Eh... Volem explicar-los dir què farà cadascuna d'aquestes organitzacions. I que hi ha diferents parts sí. implicades, hi ha una sí, sèrie de propietaris, hi ha una sèrie de persones que poden estar interessades i sí. que interessa que sí. ho aprofundeixin aquest dissabte i que quedi tot clar, no? Que... Exactament. D'altra banda, volia dir que es fan moltes altres xerrades i també tenim dos eh, passes de dos projeccions de pel·lícules i, bueno, us volia convidar a que vingueren perquè, òbviament, són totes gratuïtes, eh, participatives, estan pensades moltes d'elles com a format taula redona on vindran molts ponents eh, que ens exposaran els seus punts de vista sobre tota una sèrie de qüestions, i relacionades sempre amb l'habitatge i també explicar-vos que hi ha un dia on sí que tenim una activitat que no és gratuïta que és la projecció d'una pel·lícula. La pel·lícula és i Comida, que potser heu escoltat parlar d'ella perquè ha estat premiada o recentment en alguns festivals, eh, va ser nominada als Premis Goya en tres categories, va guanyar el Premi Millor Actriu i tenim la sort de portar-la a Cardedeu i les, eh, les, diguem, l'equivalent a les entrades estarà, servirà per finançar el cicle i està dintre la programació del, del desbarge de Verdi. Ens has, ens has explicat una miqueta que teniu un suport també de, de l'Ajuntament. Sí? En quin punt es troben uh, les relacions no, amb l'Ajuntament, sobretot amb la qüestió de l'habitatge? Uh, tu ja havies estat també part de la PA sí. i... i... bueno, Quin, quin, en quin punt us trobeu treballant amb aquest tema amb l'Ajuntament, no? Sí, en concret, eh, sobre el cicle d'habitatge, ja que dic que eh, l'Ajuntament la, ha col·laborat molt, ens ha facilitat les gestions per accedir a espais i, en general, a qualsevol cosa que se'ls ha demanat, els, eh, els ha convidat a participar en aquesta xerrada del 19 de març, on la veritat serà molt interessant perquè tot el que plantegem és molt en clau local i tenir la presència de, de, de l'Ajuntament però també de la PA explicant què és el que s'està fent aquí, doncs pensem que pot ser molt interessant i llavors la col·laboració en aquest moment ha estat bona no? i sobretot ha estat en aquest marc de la taula d'habitatge del qual formem part eh, l'Ajuntament i la plataforma d'afectatge per la hipoteca i, per exemple, l'Ajuntament actualment ha, retomat donor propostes que que semblen que són molt interessants per avaluar com està la qüestió de l'habitatge aquí a Cardedeu com per exemple avaluar ara l'actualitat quants pisos buits hi ha ja a Cardedeu. Doncs ens quedem amb aquestes en aquest cicle, no? I, sí. I recordem això, no? Que el 19 de març hi ha la presentació d'aquesta cooperativa de l'habitatge. Sí i moltes gràcies per aquesta breu exposició d'aquest cicle, Mar. Gràcies a vosaltres.